Molt bé, doncs moltes gràcies. Això, jo em dic Martí Roses, vinc de la Universitat Politècnica i el que presentem és aquest projecte que va força enllaçat amb el projecte que ara també s'ha comentat i s'ha presentat i que rep per nom doncs, això, Col·laboroscopi, on hem intentat estudiar el potencial de l'anàlisi de xarxes de treball col·laboratiu a l'administració. La gestió i construcció d'espais de treball transversals, multidisciplinars, etc., es demostra com una necessitat actualment. Els exemples, diguéssim, tradicionals en aquest sentit doncs sempre surten als diaris i sempre surten a les revistes, no? Tenim Pixar i tenim Google que construeixen, diguéssim, aquests espais tan idíl·lics i tan fantàstics on tothom s'hi trobaria bé. I en conseqüència buscar què afavoreix el treball en equip o els equips de treball és una tasca fonamental en totes aquestes empreses. Tal com s'ha comentat, i per exemple aquí el que veieu és el que diguéssim, Google ha tret, una part fonamental és la seguretat psicològica. La seguretat psicològica de que el que estàs fent és en certa forma no està en risc, diguéssim, i que tu tens una mica el suport de tothom i d'aquí se'n deriven altres coses, com per exemple que hi hagi una estructura i una claredat en els rols, en els objectius, que hi hagi un significat a l'hora de que allò que estàs fent arribarà a bon port i finalment, i seguint amb la conferència inaugural, que hi hagi un impacte. Mesuris com es mesuri, que això és una cosa que hauríem de discutir. De fet, Google clica a sobre del d'això, sisplau. Vale. Google en té 5, però quan un busca per internet els altres tips o altres claus perquè hi hagi equip col·laboratiu, doncs se'n troba tots els números possibles. En tens 10, en tens 8, en tens 6 i fins i tot em vaig trobar una web particularment que en té més de 30 tips for effective team building i que particularment és una web que es diu Cleverism. Vull dir que no sé si és molt clever donar 30 instruccions per crear equips de treball. No? Però bueno, independentment d'això, el que és veritat és que quan un llegeix tota aquesta literatura i quan un es posa amb tot això, sempre el que sorgeix és la complexitat de poder gestionar treballs, equips, diguéssim, i gent en aquests sistemes, i que bàsicament es caracteritzen per, primer, cada un dels elements individuals i la caixa d'eines cognitiva que té, és a dir, com fa les coses, quines eines utilitza, quines heurístiques té, etcètera, etcètera, i òbviament de l'agregat global de tots aquests elements, siguin caixes d'eines, siguin persones individuals, coneixements, etc. I d'aquest agregat global sempre diguéssim es parla de dos tipus d'estructura, no? L'estructura formal, a la qual nosaltres estem molt acostumats i que sigui jeràrquica i que realment és potser un model clarament anacrònic actualment, i diguéssim una estructura que hi ha per sota, molt més informal, molt més del bar, del cafè, de la gent que et trobes fora, etc, etc, que amb la qual doncs, segurament tens molta més comunicació i el flux d'informació és molt més elevat que no pas en l'estructura jeràrquica en la que normalment estem imbuïts. El que està clar és que siguin les persones, sigui l'estructura, sigui el que sigui, el que tenim és un problema de gestió de la diversitat i la diversitat clarament, i això ja està força estudiat, afecta molt tres aspectes fonamentals com són ara la resolució de problemes, la predicció i el manteniment de la seva robustesa, de la robustesa del propi sistema o del propi sistema social. Per tant, no diguéssim entraré explicant quina és la part de models, anàlisis, teories, etc., que demostren que un conjunt divers de solucionadors de problemes d'àmbits diferents és molt millor que especialistes per resoldre un determinat problema i que tots siguin del mateix àmbit, d'acord? És un fet i es demostra, diguéssim, fins i tot matemàticament. I en aquest context hi entra el programa Nexus 24 de l'UPC, anomenat també doncs, de comunitats col·laboratives. El programa Nexus 24 és un programa que té per objectiu el propòsit que l'any 2024 el treball en equips col·laboratius sigui normal a l'UPC. Si bé és normal, o sigui, si bé diguéssim més complicat tenir espais com aquests de Google i de Pixar, sí que almenys hi ha la voluntat, no, de que es creïn i que gent de diferents àmbits,
d'àmbits assegurant la màxima transversalitat, treballin per impulsar, la qualitat no es veu molt bé, però per impulsar projectes que siguin transversals, que afectin a diferents àmbits de la universitat i en la qual puguin solucionar problemes particulars. El resum de tot això, que veieu una mica borrós, és que hi ha hagut ja tres convocatòries, el 15, el 16 i el 17, amb més de 15 projectes de millora per a la universitat, amb més de 100 persones involucrades, i finalment s'han implementat 6 solucions. Aquí poso soluciones, solucions implementades. Això ha estat essencialment gràcies a un equip de coordinació format per l'Àlex Muntada, la Maria Álvarez i el Didac Ferrer, que està assentat aquí entre el públic, al qual una mica més endavant s'hi va ajuntar un equip de recerca i innovació amb un estudiant del màster en Ciència i Tecnologia de la Sostenibilitat, que és la Ginebra Lazzarini, després la Iona Pacbacristo, que és una estudiant de doctorat també de Sostenibilitat, i jo mateix, amb l'objectiu, essencialment, i aquí és on també donem les gràcies a la IAPC, que ens va permetre fer-ho, amb l'objectiu d'identificar elements clau d'intervenció per augmentar el nivell col·laboratiu en i de les administracions públiques, desenvolupar un mètode per avaluar les competències dels equips col·laboratius, avaluar i quantificar el nivell col·laboratiu dels equips i les organitzacions, integrar aquests resultats per desenvolupar models de gestió més eficients. És a dir, essencialment amb l'objectiu de demostrar a la universitat que el que estem fent o el que s'està fent amb Nexus 24 té uns resultats i té un impacte. Sí? Amb quina metodologia? Bàsicament el que hem fet és triar una metodologia de l'àmbit de la ciència de la complexitat que inclou l'anàlisi de xarxes. I dins de l'anàlisi de xarxes complexes, en aquest cas xarxes socials, hi ha una part important de teoria de la informació per analitzar la diversitat. Sí? Quin és el core o quin és el fonament de tot aquest treball? El fonament de tot aquest treball va ser, torno darrere un moment, una anàlisi a posteriori, com a tal i com a anàlisi a posteriori de la xarxa social que es va crear en cada un dels grups, era necessari preguntar directament als grups. I el que vam fer va ser una enquesta. Aquesta enquesta tenia dues parts, una part que en les que es valoraven les relacions personals, formada per tres preguntes, que bàsicament era, primera, he tingut relació amb aquesta persona, he tingut interacció fructífera amb aquesta persona, perquè que m'hi hagi relacionat no vol dir que m'ho hagi passat bé amb ella, i crec que podria tenir futures col·laboracions, perquè malgrat m'ho hagi passat bé amb ella, potser no la vull veure mai més, o vull repetir la relació. I després una segona part, que ja entrarem, que és amb la identificació de rols, intentar veure aquesta diversitat com es mostra. Això què ens dona? La primera part de l'enquesta ens donava una xarxa social que aquí està exemplificada amb els membres que heu vist abans. Tenim 6 grups diferents, amb persones diferents, per tant, això només és un exemple. I el que tens és una xarxa social en què en general tothom està connectat amb tothom. Però la qualitat d'aquestes interaccions és diferent. Per què? Doncs perquè si a mi em pregunten qui són els meus amics, jo puc dir pues, aquest, aquest i aquest, i si amb aquests amics a qui jo he dit que són amics meus li pregunten i ja diuen si jo sóc amic seu, segurament no tots ells diran que jo sóc el seu amic. De manera que hi ha interaccions que són bones, que tenen alta qualitat, que són intenses, que són bidireccionals, però en canvi teniu altres relacions pues, que són dolentes, dèbils o unidireccionals i que no tenen la mateixa qualitat que la resta, tenint en compte que les del mig potser poden existir també o no. Com vam tractar aquest tema? Doncs a partir de les tres preguntes ens vam centrar en dues d'elles. La pregunta 2 a nivell de qualitat i la pregunta 3 a nivell de repetició. De manera que un creuament matricial de les respostes d'una i d'altra pregunta donava un conjunt aquí baix de relacions intenses, relacions bones, relacions fructíferes, relacions que funcionaven. Això ens va permetre filtrar aquestes xarxes fent desaparèixer els links que eren més dèbils, les connexions que no funcionaven tan bé i finalment quedar-nos en una subxarxa fonamental, diguéssim, molt més intensa de relacions que també poden ser bidireccionals o poden ser unidireccionals. Això també és possible que passi. Vale? Això per la banda de la xarxa. Per la banda de la diversitat, és a dir, per veure quins rols, quants astèrics tenim, quants obèlics tenim, etc, el que els hi preguntem, o els que els hi vam preguntar, és quin rol creia cada un dels membres que un altre membre tenia. I això és important perquè el que no estem predefinint a priori
aquí hi haurà doncs, el líder o el no sé què. No, són ells entre ells que diuen pues, aquesta persona ha actuat perquè diguéssim, Nexus 24 no fixa aquests rols a priori. Sí que hi ha uns elements gestors que valen una mica per dalt, no?, i que et diuen com ha de funcionar la cosa, però no hi són. Per tant, vam preguntar essencialment què creia la gent que hi havia, quins rols hi havia. De teories de rols n'hi ha unes quantes. Nosaltres vam agafar una teoria de TG Redes perquè d'una gent que es diuen TG Redes, perquè és molt compacta, té una taxonomia molt més petita que per exemple les de Belvin i ens han funcionat millor. D'aquesta manera les persones desapareixen i apareixen els rols, amb l'avantatge que per cada grup els rols són els mateixos. És a dir, nosaltres podem veure en tots els grups quants Obèlix han aparegut, quants Astèrix, quants Cèsars o quants Idèfix, que en aquest cas no surt, però també n'hi havia algun d'Idèfix per allà. En aquest sentit, i anant ja a resultats, quina és la diferència entre la xarxa original social que vam trobar en cadascun dels grups, que els teniu en aquesta columna, i les xarxes finals, les subxarxes finals? Fixeu-vos com hi ha una considerable diferència, almenys en algunes d'elles. Si bé sí que hi ha grups que van mantenir la connectivitat tant a priori com després, i que també us explicarem per què va ser així, hi ha una gran quantitat de grups que veieu aquí on el core del graf o de la xarxa social no té res a veure o diguéssim implica de manera diferent les persones les persones que formaven part del grup. En l'última columna hi teniu la reciprocitat. La reciprocitat és quantes connexions són bidireccionals. I fixeu-vos com estem igualment lluny de lo que seria l'òptim. L'òptim tenim 0,75 allà, seria 1, quan tothom diu que que els amics són... O sigui, quan jo dic que tu ets el meu amic i el meu amic diu que jo sóc el teu amic o que jo sóc el seu amic, però la més alta és 0,75 i la més baixa és 0,25. Per tant, es nota que hi ha una certa tensió i malgrat que l'equip sigui transversal i tothom col·labori i tot sigui molt maco i ens trobem en workshops i tothom rigui, bueno, hi ha gent que riu més que d'altres, sobretot quan es vincula amb certes persones. Òbviament, amb cada un d'aquests grafs filtrats surten rols, i aquests rols són els que veieu aquí. Teniu polinizadors, cuidadors, ara els explicarem, executors, líders, etc. De fet, l'estadístic de tot això és aquest que veieu aquí. Per cada un dels rols que teniu aquí baix, a dalt teniu la freqüència d'aparició en tots els grups, és a dir, és l'agregat d'aparició en tots els grups. Sí? Aquí hi ha una cosa, o hi ha una part diguéssim més de nomenclatura, que és el que es considera com out-degree o in-degree. Us he posat la definició del que vol dir in-degree i out-degree. Simplement el degree són el número de links que cada node té. L'out-degree és els links que surten cap a fora, és a dir, la manera en què jo he valorat la gent del meu exterior, tu ets el meu amic, tu ets el meu amic o la meva amiga, i l'in-degree és al revés, és a dir, quanta gent des de fora han dit que jo era el seu amic o que volien treballar amb mi o que estarien d'acord o estarien a gust amb mi. Fixem-nos com clarament hi ha dos comportaments inversos, que és el del líder i l'executor, i que són rols que sempre hi són, identificats pels seus propis elements. Què vol dir? El líder és un element, és un rol que té molt out degree. És ell el que diu, amb tu i amb tu i amb tu m'he portat bé. Però, curiosament, a la resta no s'han acabat de trobar bé amb el líder. El líder li va bé decidir, però a la resta de gent no s'ha trobat de tot a gust amb el líder. El líder és el que diu, és una mica el que dirigeix el cotarro. L'executor és el que fa la feina, és el que sap on trobar les coses, és el que fa... Sí, ja estic acabant. El que sap, és amb qui la gent confia per fer la feina, és invers. Té un índex elevat, té molts amics, tot i que ell no en té molts a fora. I aquí, a part del cuidador, que simple és un out, és el que s'encarrega de que les coses, de que tothom tingui el que necessiti, tenim el polinizador, que és una persona amb sensibilitat especial que promou la innovació i la diversitat, que és molt equilibrat, tothom se l'estima per igual i ell estima també a tothom. I per últim, l'articulador. L'articulador és un generador de connexions entre persones en què, com a diguéssim íntegri, tothom se l'estima. Sí? Per últim, hi ha alguna topologia d'aquestes xarxes que heu vist que predomini en funció de la complexitat del projecte? Aquí teniu una classificació dels diferents projectes que s'han fet a la UPC en aquest àmbit de Nexus 24. Problemes complexos, problemes tècnics,
moltes persones involucrades, poques persones involucrades, en cadascun dels quadrants, problemes simples, complicats, complexos i necessaris. Els grups analitzats són aquests, i aquests, curiosament, es classifiquen d'aquesta manera. Hi ha alguna topologia social que afavoreixi passar o tractar problemes de simples a complexes? Doncs la veritat és que sí. Els problemes complexes acostumen a tenir topologies, subtopologies de molts triangles, amics d'amics d'amics, que relacionen entre ells i que permeten treballar molt bé entre ells. En canvi, els treballs simples no necessiten aquesta connectivitat elevada, amb cadenes, amb estrelles, amb persones que jo parlo amb aquest i amb aquest, mentre ells dos no parlen, no passa res. D'acord? Em salto tota aquesta part de conclusions i fins i tot aquesta, simplement per, diguéssim, indicar-vos la clau de tot això. Els rols necessaris però no suficients perquè un sistema funcioni, la connectivitat en funció de la complexitat del treball, com més simple, menys connectivitat, sembla obvietat, sembla una obvietat, però demostrar-ho empíricament també té la seva gràcia. Quan els problemes són complexes es necessita molta més connectivitat. I una cosa important, la influència positiva del factor històric. Aquells dos grafs que aguantaven la connectivitat s'aguantaven també en certa forma perquè la gent es coneixia i es coneixia d'abans, tot i venir diguéssim d'àmbits diferents i sabien una mica amb què es trobaven. Per tancar del tot, mancances i preguntes obertes i una crida també a la comunitat. A nivell formal, manca de significació estadística. Amb 6 grups no podem fer res, necessitaríem 30 o 40 o 50. Per tant, tothom qui es trobi en aquesta situació, tothom qui vulgui o qui tingui ganes d'aplicar aquesta metodologia, que ens cridi, que es posi en contacte amb nosaltres, estarem encantats de poder ampliar aquesta anàlisi de la millor manera possible. I seguint amb el que ens estava explicant el Carlos, impossibilitat, després de molt parlar i de molt discutir, de mesurar l'èxit, l'èxit d'aquests grups, dins de l'administració, dins d'aquest àmbit de l'administració que és UPC. Com valorem l'èxit d'un projecte que el que es dedica és a millorar la comunicació via e-mail entre gerència, la part financera, quins índexs que fa, quin valor d'ús, quin valor de coneixement, etc. I ja està. Moltes gràcies. Moltes gràcies.